El trial és a Catalunya una de les disciplines ciclistes de millor marge. Tot i representar un sector minoritari en quantitat, aquest col·lectiu és molt fidel a les pràctiques i les habilitats que aquesta modalitat transmet. Dins del panorama competitiu, el trial ofereix un parell de competicions. Una, per la primera meitat de l'any, anomenada Copa Osona, que s'inscriu al caire comarcal d'aquesta zona barcelonina, però que s'obre als millors especialistes catalans. Per la segona part de l'any, s'obre la segona competició, la Copa Catalana, que a més acull la Kids Cup, completant així una oferta per a totes les edats. En aquest cas estem en una zona de Copa Catalana, que en total els participants han de fer 5 vegades, i en aquestes zones de Copa Catalana tenim 3 dificultats. Tenim la dificultat verda, que és la més baixa, la dificultat taronja, que és la mitja, i la dificultat vermella, que és la més alta. Llavors, dins la mateixa zona, hi ha aquests recorreguts senyalitzats per fletxes, que venen a ser doncs, com portes en una competició d'esquí. Cada participant ha de passar per la seva porta o per la seva direcció. La Kids Cup és una competició que comprèn les categories que van des dels benjamins, és a dir, 7 anys, fins a juvenils. La Copa Catalana és pels més grans. En l'origen només es disputava només la de Kids Cup amb 4 edicions concloses de la Copa Catalana. En el palmarès d'aquesta destaca amb 3 triomfs Andreu Miró més un de Gerard Aguilar. Aquesta es considera una prova de la pedrera amb els millors catalans i projectant el talent dels nens. És un esport totalment recomanat a partir dels 4 o 5 anys, fins i tot menys, depèn de si els nens ja saben anar amb bicicleta. Et dona una possibilitat molt àmplia en quant a domini de la bicicleta per més endavant practicar altres modalitats. Amb el trial el que es treballa més és l'equilibri, la frenada, la posició correcta sobre el cos, que un cop doncs, el nen ha après totes aquestes aptituds, té una facilitat per dominar qualsevol altre vehicle molt gran. Aquest any hi ha hagut una mitjana de 90 inscrits, suma que significa un increment del sostingut del 10% des de les primeres edicions. En tots els casos, els circuits són similars, entornats en ocasions de paratges naturals, com boscos, tot i que es poden incorporar traçats artificials. Roca, pedres i pendents de terra són els principals obstacles en una activitat on destaquen 2 aspectes, tant el tècnic com el físic, tot i no ser curses de gran durada. Acostumen a durar unes 2 hores, bastant més lleuger que una màniga de la Copa del Món. La Kids Cup, per la seva part, presenta circuits més assequibles amb l'objectiu de fer atractiva l'activitat als més petits. Els noms més habituals en la disputa pels millors premis de la Copa Catalana d'enguany comencen pel seu nou líder, Gerard Aguilar, qui ha demostrat gran potència sent hàbil sobre el terreny natural i a tot tipus de superfícies, sent potser la seva assignatura pendent la regularitat. Recordem que la categoria expert, on Aguilar competeix, inclou tots els pilots des de juvenils a èlit. El principal rival d'Aguilar és Rafael Tibau, molt complet a tots els terrenys. També tenim a Guillem Mauri, segon a l'única cursa que ha fet amb menys pressió que la resta i molt complet, demostrant molt bona projecció. Joan Figueres és encara juvenil. Li manca regularitat per demostrar sent molt complet. Entre els més inexperts per la seva edat està el cadet Pol Tarrés. El passat diumenge 4 d'octubre, la Copa Catalana i la Kids Cup disputaven la seva tercera cursa. El lloc escollit fou Cabrera de Mar, al Maresme. La barcelonina era la tercera estació després de visitar el maig l'Esquirol, Osona, i el juliol Vallter 2000. Cabrera de Mar ha marcat la meitat d'aquesta copa perquè després entraran en joc les proves de Terrassa i Girona. En el plànol esportiu, el millor de la jornada fou el barceloní Gerard Aguilar, que ha fet doblet unint el triomf parcial liderat a la general. El domini de la competició per part d'Aguilar fou de principi a fi, traient 5 punts a la primera volta i 4 a la segona. Segona distància ha estat Rafael Tibau amb 22 punts. La gran absència del dia es va produir amb Eduard Planes, principal rival del líder Gerard Aguilar. L'entorn de l'Albert Torre Ametller de la localitat del Maresme fou testimoni de les evolucions dels especialistes amb la disposició de zones tècniques i llargues. També es van disputar les competicions de cadets, infantils, alevins, principiants, benjamins, Open Blau i Open Blanc, corresponents a la Kids Cup. Els respectius guanyadors han estat Joan Ginesta, Bernat Seuba, Eduard Aran, Martí Aran, Toni Guillén, Adrià Torralba i David Martínez.